Vale, ens relaxem una mica davant. I agafem una cama, la que vulgueu, l'obrim al costat. I primer, mireu, no, tornem aquí. Us en recordeu l'exercici que fem a vegades de esquena recta? Esquena xoc. Esquena recta. Esquena xoc. Esquena recta. Esquena xoc. Doncs ens en recordem d'això. Per què? Obrim una cama. Cama oberta. Recordem que quan obrim les cames, les puntes mai cap endintre, o cap amunt o cap a fora. Primer, mà contrària. Esquena recta. I la mà ha d'intentar tocar el sostre. I anem al costat. Per què dic això? No hem de fer així no fem res. Estirem amunt i estirem. Ens ha d'estirar tota la part dorsal. Ui, que canció sonarà ara. Quins nervis, A veure. Seguim a la posició aquesta. Triaré una cançó així xula. Aquesta, que m'agrada també. I ara, la força la fa la cama doblegada. Jo no faig res, simplement s'injecta com una injecció. Veieu que jo no estic així? I baixem. Molt important la respiració. Agafem aire i ens relaxem. Jo, això està així molt malament. Ha de seguir al cap la línia de l'esquena. No podem trencar la línia. Respirem. Vinga, vinga, vinga. I si voleu, per estirar més els genolls, pugem els talons. Ara, la cama que ha injectat passa darrere. I què fem? Creixem. Creixem. Ui, més mal que aquí. Intentem anar lluny. I ara estirem el quàdriceps. I mireu quina màgia. Toalla. Qui tingui més flexi pot sentar-se. Si no, així està bé. Vale? Si ens fa alguna part una miqueta de mal, ens l'acariciem i li diem que no passa res, que tot passarà. I d'aquí tornem a papallona. Ens relaxem. Apretem una mica. I ara obrim l'altra cama. No us dic des d'allà esquerra perquè no sé quina tal ho fem servir. Vale, llavors, què fem primer? Què? Créixer. I quan creixem, allarguem. Tothom ens podem tocar el peu, però allarguem des damunt per obrir tota la part dorsal. Que ens fas una miqueta de mal, Ya sabéis, yo en flexi soy muy duro vuol dir molt rígid, y también muy duro de lo otro, pero hem d'intentar avançar. Injectem la cama. Vale? Estem ben posats, estem així. Ben posat, un fil ens estira. Baixem. Molt important la respiració i estar relaxats. Fa mal, però és un mal que passa. Esto viene y esto se va. Venga, yo estoy con vosotros, chicas. Que podemos. Què toca ara? Cama darrere. Què hem de fer ara? Créixer, molt bé. No patiu perquè hi ha una cama on ens fa millor i una on ens fa pitjor. Mira, la cosa és així. Recordem la respiració. Ens anem relaxant i mireu, seguiu la posició, Us posaré una cançó. Venga, lo hago por vosotras.
Ya veréis que us encantarà. Seguim la posició. Aviam si no hi ha cap anunci. Que bien. ¡Pa vosotras! ¿Qué pasa contigo? Estirem Dime. quadríceps i psoas. Hola, madre. Està la meva mare mirant-me. Pues salió con su amiga, dice que pa' matar la tusa, que porque un hombre le pagó mal. Si ens fa mal, ens acariciem la zona per posar-la més calenta i tornem a la nostra preferida tortugueta. Hombre le pagó mal, ya no se le ve sentimental. Dice que por otro man no, Vale, què farem ara? Treball d'esquena. pero si le Baixem en corba. Quan baixem en rodó o en corba en ball, vol dir que d'aquí, com un glob, ens desinflem i baixem. Llavors, i ara d'aquí estirem l'esquena recta i pugem recta. Repetim. Globus el desinflem i pugem rectes. Estirem primer el cap, clac. I fem al revés. Baixem recte. Ja per corba, és a dir, que el primer que es posa bé és la columna vertebral. I ho repetim. Aquí, molt bé. Recordem seguir la línia entre el còccix, que és l'últim os que tenim a la columna vertebral, el culete, fins al cap. I per corba. Ara comencem un poco más intensamente lo que es la flexi. Llavors, obrirem a la segona. Val? Cadascú on pugui. Si jo puc així, puc així. Si puc així, puc així. Recordem que sempre ens ha de fer una miqueta de mal, però no un mal espantós. Val? Llavors, recordem l'esquena. Si tenim l'esquena malament, el cul en tindrem mal posat. Hem d'estar rectes. Si voleu, aquí en el cul tenim dos huesos, que li diem els tornillos, que han d'estar clavats a terra. Busquem la posició amb l'esquena recta. Vale? I fem esquena xof, esquena recta. Xof, recta. Xof, recta. I ara sí, creixo amunt i me'n vaig. Jo, com veieu, no arribo ni a de 3, però bueno, és un procés això. Aviam quina cançó us posaré ara, a veure, alguna així moderna que us agradi. Aquesta, no sé si us agrada. Vale, anem a l'altra banda, amunt, i a l'altra banda hem de créixer cap amunt. I anirem endavant. No hem de fer així. Així no fem res. Obrim. Jo, per exemple, ja sabeu que no tinc molta, però hem d'intentar anar el més recte possible. Per què? Perquè la cadera basculi. ¿Qué vol dir basculi? Giri y s'obri. Si estoy así, no hago nada. Los huesitos, los tornillos, no están a terra. Intentem posar els colzes. Y hem d'aguantar una estoneta, noies. Estoy con vosotras. Venga, sufrir un poco. Si no fan això aquests dies, quan torneu, mare meva, farem unes coreos, ostres, que ens agafaran de tots els programes de TV. Recordeu la respiració. Quan traiem l'aire, intentem baixar més. Pugem, botem una miqueta les cames, les tanquem, però repetimos. Baixem, i ara amb els dits intentem caminar com si podem anar més lluny. Venga, que queda poquito, chicas, vamos que podemos. Vale.
Ara sí, molt important sempre, no tancar de cop, perquè hem estirat. Ens agafem les cames i ens les apretem al nostre pit així, molt apretadetes. Per fer l'efecte contrari del que hem treballat ara, perquè no ressenteix el múscul. I ens posem boca amunt i ho tornem a fer. Anem fent petits balancecs